Hi havia una vegada un petit poblet on hi vivien 3 porquets. Cap dels 3 tenia casa on viure i un dia decidiren fer-se'n una. No una pels 3, cada un volia la seva. El primer, que frissava un poc per així poder anar a jugar, se la va fer de palla. El segon, un poquet més faner, la va fer de fusta. I el tercer, aquest sí que ja era un poquet més mirat amb la feina, la se va fer de pedra. Un dia després de dinar, cada porquet descansava a casa seva, però un llop que passejava per allà li entrà gana. Quines ganes que tenc de menjar porquet! I per aquí em fa molta dolor. A veure en aquesta casa de palla. Qui és? Digué el porquet. Som el llop i venc a dinar. I d'aquí no en tindràs. Que no? Bufaré i bufaré i la casa et tomaré. I així ho va fer. Amb 2 bufades ja no hi va a casa. Ai, quina por! Ai, quina por! I va córrer aquell porquet a tope fins a la casa de fusta. Corre, que ve el llop! Corre, tanca la porta! No passis pena, que dins la casa de fusta no ens pot passar res. Ai, ho veus que ja és aquí? Qui ets? Som el llop i venc a dinar. I d'aquí no en trobaràs. Que no? Bufaré i bufaré i la casa vos tomaré. I així ho va fer. Va bufar 2 vegades, aquesta vegada sí, un poquet més fort. Però la casa va tomar. Els 2 porquets, cor. Quina por! Van anar fins a cal porquet de la casa de pedra. Obri, que ve el llop i ens vol menjar. Cor, tanca la porta. No passeu cap pena. Dins aquesta casa de pedra no ens pot passar res. I... Ai, ja torno aquí. Callau. Qui ets? Som el llop i venc a dinar. I d'aquí no en trobaràs. Que no? Bufaré i bufaré i la casa vos tomaré. I així ho va fer. Va començar bufant 2 vegades, fortes, i cada pit bufava més fort, i 3, i 4, i 5, així fins que no va haver manera de tomar aquella casa. I ja estava dir ben fort, entraré per la xemeneia. I així ho va fer. Però els 3 porquets van tenir temps de col·locar una olla d'aigua calenta ben grossa, i el llop, pam! A de dins hi va caure. Ai, que me crem! I va sortir corrent d'aquella casa, això sí, amb una bona cremada i sense cap ganes de menjar porquet. I ja ho sabeu. Conte contat, conte acabat. I unes mamballetes si vos ha agradat.